aquí al Palau de Congressos de Palma hem pogut escoltar els principals directius d'empreses com Telefònica, SEAT o Naturgy, l'antiga Gas Natural. Ha estat precisament el president executiu d'aquesta darrera companyia, el palmesà Francisco Reynés, qui ha protagonitzat un dels moments més impactants d'aquestes jornades, quan ha fet pujar a l'escenari un robot de darrera generació i ha interactuat amb ell durant uns minuts. I és que l'automatització i la digitalització del món laboral han estat algunes dels grans temes que s'han tractat en aquestes jornades, que han analitzat els reptes i oportunitats de l'economia en els anys a venir. Felip VI, en el discurs de clausura, ha volgut fer referència també a la indústria del turisme. Els ha demanat que incloguin també la sostenibilitat en la seva llista de reptes a assumir. Quiero señalar que la realidad tan positiva de nuestro turismo viene a reflejar una sociedad abierta y acogedora, que cuenta con infraestructuras y servicios públicos de todo tipo que acreditan la calidad de la oferta y que también tiene que actualizarse mediante la incorporación a sus maneras de hacer de esas dos revoluciones ya mencionadas, sostenibilidad y digitalización. El 17è Congrés de Directius CDE ha girat al voltant de la quarta revolució industrial, la digitalització. La ministra d'Economia, Nadia Calviño, ha destacat les bones xifres de creixement de l'economia espanyola i que el moment és favorable, però ha reclamat un canvi de pas. Es decir, que crecemos de forma robusta, por encima de la media de la zona euro y de las economías avanzadas de nuestro entorno, creamos empleo a buen ritmo, pero para garantizar que este crecimiento es sostenible financiera y socialmente, hace falta que la política económica cambie el paso. Els directius demanen major inversió pública en innovació i desenvolupament per ser més competitius. L'hotelera Carme Riu ha afirmat, però, que sense clients la revolució tecnològica no servirà per res. Defensa competir en qualitat i no en preus davant la recuperació del país o els competidors. Tindrem unes ocupacions un poc més baixes, uns preus que no pujaran tant, però ens hi hem d'acostumar. I el que li hem d'oferir als clients és qualitat, no preu. Calviño s'ha reunit després amb la presidenta del govern, Francina Armengol, i entre altres qüestions han comentat que les dades de l'enquesta de població activa a les illes són molt positives perquè gairebé es situen en la plena ocupació. Hi ha hagut un rècord de treballadors en el tercer trimestre d'enguany en plena temporada alta. Més de 620.000 persones han tingut feina. L'atur també assoleix xifra rècord de la baixa, amb 48.000 desocupats i 11.000 aturats manco que l'any passat. La taxa se situa així en poc més del 7%, la més baixa de tot el país i la menor registrada a les illes des de l'any 2007.